Deixeu-me també que faci molt especialment extensiu aquest reconeixement a les vostres famílies. Perquè si vosaltres veu ser herois i heroïnes a les Rambles, que durant més d'una hora veu pensar que probablement la vostra vida estava en perill, però no veu dubtar ni un segon en què no havíeu de marxar i que havia d'atendre a qui pitjor ho estava passant, això les vostres famílies ho saben, saben com sou. I per tant, elles pateixen en silenci, segur que aquests dies han patit moltíssim a les vostres cases. Així que com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, també el meu més sincer agraïment a les vostres famílies. Que sapigueu que la ciutat de Barcelona us és molt reconeixent i és d'autora d'aquesta entrega i d'aquest compromís. Em quedo també amb el que molts de vosaltres em veu dir en els dies posteriors. Hem patit, hem passat por, ha estat dur, però cap de vosaltres no volia ser a cap altre lloc. I si tornés a passar, voldríeu ser allà. Per tot això, aquesta Barcelona avui se sent més forta i més valenta que mai. Així que moltíssimes gràcies de tot cor, en nom meu, en nom de l'Ajuntament de Barcelona i en nom del conjunt de la ciutat. Moltes gràcies.